Els parlaré de les principals infraestructures hidràuliques europees abans de la màquina de vapor. Les tres que la bibliografia marca sobretot a les altres són les bombes de Peter Morris a Londres, el Samaritaine a París i la màquina de Merli a Versalles. El Londres medieval, que veiem a la imatge, va créixer al voltant del riu Tàmesi, a la llera nord, i l'aigua que utilitzaven els ciutadans la treien dels foraments freàtics a molt poca profunditat. L'aigua del Tàmesi es reservava sobretot a les empreses i a les manufactures que es situaven al costat del riu. Amb l'arribada durant l'època medieval de molta gent provenent del camp, aquests aforaments freàtics foren insuficients, es portava aigua des de manantials exteriors amb conduccions que acabaven en forma de font pública per tota la gent, i les manufactures que vivien al riu Tàmesi continuaven tibant de l'aigua del riu. Va ser en aquest entorn que el senyor Peter Morris va instal·lar un enginy hidràulic en el segon arc del pont de Londres, que consistia en dues bombes d'èmbol de fusta que treballaven a una pressió aproximada de 2 bars, això és una alçada de 20 metres, i un cabal estimat d'uns centenars de metres cúbics al dia, com se sap ben bé abans. Aquesta instal·lació funcionava prou bé, ja que el senyor Peter Morris va obtenir bons rendiments econòmics, fins al 1666, que el gran incendi de Londres va acabar amb la infraestructura, va quedar cremada. El mateix que passava a la ciutat de Londres, doncs, passava a París. La manca d'aigua era molt important i es va instal·lar en el segon arc del pont nou, del pont Net de París, un enginy hidràulic per alimentar el Palau de Louvre i els jardins de les Tulleries. Es deia la Samaritaine perquè a sobre del enginy hidràulic hi havia la casa del mantenidor i estava decorada amb elements al·legòrics al passatge bíblic de la Samaritaine. Sabem com era gràcies als plànols de reconstrucció que existeixen tant dels pilons que aguantaven l'edifici com de les pròpies bombes d'èmbol que eren de fusta. Treballaven també una pressió de 2 bars i el cabal estimat era de 500 metres cúbics diaris. Actualment hi ha uns grans magatzems catalogats a París, al costat del Pont Net, que recorden tenen el nom del enginy hidràulic. Aquesta va passar diferents fases de restauració i de canvis i va desaparèixer finalment el 1813. Quan Lluís XIV va construir el Palau de Versalles i Juneira els grans jardins, li fou necessari una gran quantitat d'aigua diària per alimentar les fonts, els llacs i el reg de les plantes i arbres. Llavors, per aconseguir aquest cabal d'aigua, va fer construir la màquina de Merli. La màquina de Merli és una infraestructura gegantina només a l'abast d'un rei absolutista, absolut, com el rei Lluís XIV, ja que va posar-hi uns recursos econòmics i humans tan importants com que va destinar a l'exèrcit i soldats a construir. Agafa l'aigua del riu Sena al seu pas per Louveciennes i la màquina en qüestió està dividida en dos fases. Una, aquí no puc marcar res, però una és la primera elevació mecànica que va des del riu Sena fins als peus d'un aqüeducte, que és el aqüeducte de Louveciennes, que llavors per gravetat porta l'aigua fins a Versalles. En aquesta altra imatge podem veure la captació d'aigua en el riu Sena, que podia donar uns 5.000 metres cúbics diaris a una alçada de 170 metres. Això són 17 bars de pressió. Tot ella funcionava amb bombes d'èmbol. Per aconseguir aquests 17 bars era impossible amb la tecnologia del moment fer-ho d'una sola impulsió, per tant es va fer una impulsió en 3 etapes. Això vol dir una primera impulsió amb bombes, una segona impulsió amb bombes i una tercera impulsió amb bombes fins a arribar a l'aqüeducte de Louveciennes. Aquí es veuen les 3 impulsions, no us les puc marcar, però es van encavallant fins a arribar a l'aqüeducte. Queda perfectament descrita a l'enciclopèdia d'Albert Diderot, com era aquesta infraestructura hidràulica, i el més interessant és la imatge que teniu a la dreta, que és el sistema que utilitzava per transportar l'energia a les diferents etapes de bombeig successives a la primera per fer arribar l'aigua fins a l'aqüeducte de Louveciennes. Va sofrir nombroses restauracions, canvis, es va substituir per una màquina de vapor, finalment va quedar fora de servei el 1968. Fa poc temps que, quan parlem que l'època de les màquines de vapor comença el 1712, es proposava de traslladar aquest començament al 1606, degut a que es va trobar en uns arxius la màquina de vapor d'Ayans. La màquina de vapor d'Ayans és la que teniu a l'esquerra, que també s'havia dit
que el Savary, que era el precursor de la màquina de vapor de Newcomen, l'havia copiat o s'havia inspirat en aquest model de màquina de vapor d'Ayans. Ayans era un inventor navarrès. Per comparar-les una miqueta, perquè la conclusió serà que no es pot canviar l'inici de l'època del vapor en 1706, sinó que ha de continuar sent el 1712, podem veure en vermell les dues calderes de vapor, tant de la màquina de Savary com de la màquina d'Ayans. Podeu veure el subministrament d'aigua, podem veure els dos dipòsits pressuritzats on es fa l'elevació de l'aigua, podeu veure el tub que vehicula l'aigua cap al dipòsit exterior i podeu veure només en la de Savary una primera impulsió de l'aigua deguda a que es feia el buit. Aquesta va ser la gran sort de la màquina de Savary, que en va poder comercialitzar i vendre unes quantes. De la d'Ayans se suposa que va fer un prototip a les mines de Guadalcanal que no va tirar endavant. Té molt més semblances a la màquina d'Ayans amb les màquines d'Aro d'Alexandria. A la banda dreta teniu una màquina d'Aro d'Alexandria, del segle I, que utilitzava un foc fet a l'altar per obrir automàticament les portes del temple. Si les comparem, teniu dos focus de generació de calor per prioritzar un vapor, teniu dues aigües a vehicular, teniu en verd els dipòsits, dos en el cas d'Ayans i un en el cas d'Aro, on pressuritzar aquesta aigua, i teniu un conducte en lila, que és el conducte que treu l'aigua d'aquest lloc d'impressió per portar-lo a un munt exterior despressuritzat. És molt més semblant al funcionament d'Aro amb el d'Ayans que no al revés. No va ser fins que es va conèixer què era el calor latent, es va tenir el domini de què era el buit i es va separar amb un èmbol, amb un pistó, a dintre d'un èmbol es va separar amb un pistó, el que és el fluid impulsor, que és el vapor del de l'aigua, que és el que s'apreta, que es va construir la primera màquina operativa de veritat, que és el de Newcomen, el 1712. El que sí caldria afegir en les tres màquines més reconegudes a tota Europa, les màquines hidràuliques, és les bombes, l'artifici de l'aigua de Toledo. L'artifici d'aigua per aixecar aigua des del Tajo fins a l'Alcázar. Aconseguir una elevació de 90 metres. Això són 9 bars de pressió. Tenia un volum diari de 17 metres cúbics dia. I el transport d'aigua no es feia amb cap bomba d'èmbol, es feia amb un enllaçat de peces mecàniques que la transportaven sense pressió. Sabem el recorregut gràcies a un plano del Greco que està a Nova York. També sabem que era un enginy hidràulic continu, sense torres, que anava des del riu fins a dalt a l'Alcázar gràcies als planos de Toledo de coetanis de Juan L. Torriano, a finals del segle XVI. Aquí també ho veiem com a ingenio. I sabem també que estaven a dintre d'edificis d'obra civil que els protegien de l'intempèrie i al mateix temps feia que la gent els pogués veure. Eren de difícil visualització. Com que no es conserven planos de com era aquest enginy hidràulic, es fan servir descripcions de cronistes i viatgers de l'època. Tots els que són anteriors a 1602 sabem que estan descrivint exactament l'enginy de Toledo, que no passa amb els que són posteriors al 1602. I d'entre aquests anteriors al 1602 destaca la descripció d'Ambrosio de Morales, que era amic personal de Juanelo, i aquí Juanelo li va mostrar l'artifici en persona. Ens diu, bàsicament, que està basada en l'escala de Volturi. Aquí teniu l'escala de Volturi, el propi Volturi, i l'aplicació actual d'una escala de Volturi, per elevar. A dia d'avui hi ha 4 conjectures que intenten explicar com era aquesta màquina. La quarta és la que es basa 100% en el que descriu Ambrosio de Morales i en l'escala de Volturi. I per explicar-vos-la us passaré una animació, que així no faig cap més rotllo i s'entén que podem usar.
per acabar, tan sols dir que sobretot la ciutat de Toledo poder el que hauria de fer un pas endavant i intentar ficar un centre d'interpretació o valoritzar més la figura de Juan Turriano i els seus artificis de l'aigua, que és un guia, però si això fos a França estic segur que ja hi hauria el museu interpretatiu, hi hauria una maqueta de dimensions aquesta la que fos i seria un actiu més turístic.